Hola, en este vídeo aprenderemos preguntas y respuestas básicas para mantener una conversación con alguien a quien queremos conocer. Empezamos. Hola, com et dius? Em dic Júlia. I quants anys tens? Tinc 25 anys. On vius? Visc a Barcelona. D'on ets? Vaig néixer a Granollers. Què has estudiat? He estudiat biologia. De què treballes? Treballo a una empresa de ciències ambientals. Tens parella? No. Tens fills? No, tampoc. Quines aficions tens? M'agrada molt llegir i mirar sèries. Quin és el teu menjar preferit? El meu menjar preferit són els macarrons. Quina música t'agrada escoltar? M'agrada molt la música llatina. Quin esport practiques? Practico el senderisme. I, el més important, què vols fer a la vida?